Ara presentem a la Mireia Boya, que la Mireia és diputada al Parlament de Catalunya per la circumscripció de Lleida per la CUP. Bé, bona tarda a tothom. Bueno, gràcies. Estem molt bé, no?, en aquest parc, al Riuet, amb aquesta temperatura tan agradable que fa el Pirineu. No, no us podeu imaginar com el trobo a faltar. Jo crec que passo massa temps a Barcelona i molt poc aquí. Jo avui havia de parlar de territori. Havia de parlar del model territorial, de la planificació, de com s'han fet les coses durant moltes dècades, de com estem destrossant aquest territori, de com no som els amos dels nostres propis recursos, de com el medi ambient cada vegada està més tocat, més contaminat. Però crec que si estic avui aquí, hauria de parlar una mica del que està passant a Barcelona, també. Hauria de parlar d'aquest referèndum. Hauria de donar-vos algunes informacions que nosaltres tenim de primera mà, perquè estem tota la setmana allà, tancats en aquell Parlament. I jo crec que és important que la gent sàpiga què està passant per a poder-ho explicar a tothom. I ho dic així perquè el que tenim al davant, l'1 d'octubre, aquest referèndum, avui mobilitza molt poca gent. Bueno, déu-n'hi-do els que heu vingut aquí, però vas pels carrers i no hi ha aquest sentiment, aquesta fervor, aquest bullici de estem a les portes d'una cosa molt important. I realment ho estem. L'1 d'octubre, aquest referèndum, jo crec que és una de les majors revolucions democràtiques, populars, cíviques dels darrers temps al món. I crec que no exagero si ho dic amb aquestes paraules. És una revolució democràtica contra un estat autoritari, que és l'estat espanyol, que ha decidit que no ens el deixa fer. I ho ha decidit també de manera unilateral, sense voler escoltar aquest 80% del poble de Catalunya que està demanant votar, que està demanant decidir, que està demanant poder crear una república que sigui molt millor que la monarquia que tenim. Perquè és això, monarquia i república. Una república que podem construir, que podem donar-li contingut com nosaltres vulguem, o una monarquia que va triar aquell del que no vull pronunciar el nom i que va morir al llit i que ens la va imposar. Després de 80 anys d'aquell cop d'estat que ens va robar una república. Ens la va robar. I ara tenim l'oportunitat de recuperar-la. Com deia, aquesta revolució, perquè ho és una revolució, va néixer al carrer, amb tants i tants ciutadans i ciutadanes de Catalunya que van sortir massivament durant molts anys, però també amb tota aquella gent que ja sortia feia moltes dècades i eren molt menys. I ara som molts, però no cal oblidar els que sempre han estat allà i que han permès que la flama de l'independentisme no s'apagui mai, fins i tot en els temps més foscos de la dictadura. I estem a 70 dies, 71, 72, no ho sé exactament, d'aquesta revolució democràtica. Serà el major xoc democràtic amb la tirania del Regne d'Espanya. I el Regne d'Espanya no només és monarquia, sinó que també és oligarquia. Deia el Josep, aquells que controlen les nostres centrals hidroelèctriques i que ens fan pagar més per la llum del que hauríem de pagar. És també tota la banca, totes les empreses de l'IBEX 35, que marquen les polítiques econòmiques que es fan des de l'estat espanyol i sobre les que tenim molt poc marge per canviar-les. Imagineu el dia 2 d'octubre quantes coses podríem fer des de zero. És també un regne d'Espanya que ens retalla els drets.
27 són les lleis aprovades pel Parlament de Catalunya que han estat suspeses total o parcialment. Algunes molt importants. Igualtat efectiva entre homes i dones, la llei de l'habitatge, la llei de la pobresa energètica, l'impost a les nuclears. Catalunya és un país que és progressista i no sabeu lo frustrant que és estar al Parlament, trigar un any en negociar les esmenes per tirar endavant una llei i que als 5 minuts o el dia següent vingui el Tribunal Constitucional i digui que no la pots fer, quan ha estat votada per una majoria d'aquest Parlament. On és la sobirania? De què serveix que nosaltres legislem per a que ells, des de Madrid, unilateralment, doncs ens tirin enrere tota la feina que nosaltres fem? I dic que és aquesta revolució, i a mi m'agrada anomenar-la així, perquè aquest procés de canvi que volem fer, aquesta república que volem construir, passa només per donar suport a aquest referèndum. I això no és una cosa només d'independentistes, és una cosa de demòcrates, el voler decidir absolutament tot, decidir moltíssimes de les coses que tenen una acció directa, una implicació directa en les nostres vides quotidianes. I és per això que jo no entenc com gent d'esquerres o gent que es diu que és d'esquerres, gent que es diu que és socialista, no dona suport a un acte democràtic com és posar una papereta dins d'una urna. Com pot ser que la gent del PSC, en què s'ha convertit la gent del PSC que ens està negant la democràcia? De fet, només ho podem entendre si fem la reflexió de que el PSC té molt poc de C, de catalanista, i és més PSOE que una altra cosa. I el PSOE i el PP és el mateix règim. Hi ha un pacte d'estat contra la democràcia. El primer canvi estructural per fer-ne possible molts d'altres és justament això, votar el dia 1 d'octubre, exercir el nostre dret a l'autodeterminació. No només estem parlant d'una escomesa electoral normal, sinó que ens hi estem jugant el nostre dret a autodeterminar-nos. I per mi això és fonamental tenir-ho al cap, perquè si no aconseguim tirar endavant aquest referèndum de l'1 d'octubre, estem perdent drets. I de fet, el problema del referèndum no és que sigui unilateral o que sigui pactat o que sigui d'una manera o d'una altra, o que les paperetes siguin blaves o roses, el problema és que no és una votació normal, ens hi estem jugant els drets. I és molt important tenir-ho en compte i tenir-ho al cap, això. Si no ho fem, si no podem votar l'1 d'octubre, guanyen ells. Guanya el Partit Popular, guanya Montoro, guanya Rajoy. La guerra bruta no ha d'amagar la corrupció, però la corrupció tampoc ha de justificar que el procés independentista no parli d'ella, que no la toqui. La imatge que hem tingut avui dels guàrdies civils encaputxats sortint del Parlament es podria haver evitat. Segurament hauríem buscat una altra excusa, però la república no ha de permetre que personatges com en Germà Gordó i altres lligades a aquesta antiga convergència formin part de les institucions. Ha de néixer neta, ha de néixer sense corrupció. I jo crec que avui han vingut i continuaran venint. De fet, estem molt acostumats al modus operandi de l'estat espanyol. Suposo que el dimarts alguns de vosaltres vau veure les cloaques d'Interior, l'operació en Catalunya. O sigui, com un estat que es diu estat de dret ha permès això? Com ho va permetre ja fa uns anys amb el GAL, amb Felipe González? No és una qüestió del Partit Popular, sinó que és una qüestió dels dos partits majoritaris de l'estat espanyol que estan defensant la unitat d'Espanya. Com aquesta policia paral·lela política investiga a tot aquell que aixeca la mà i diu jo sóc independentista. I com hi ha una enorme impunitat
de tota aquesta gent que, de forma demostrada, ha utilitzat fons públics per perseguir gent que és independentista. I no passa res a l'Estat espanyol. Amb això us vull dir que vindran més. Nosaltres estem convençuts que no arribarem a l'1 d'octubre sense que passin més coses com les que han passat avui. I segurament n'hauran de passar de moltes de més grosses, perquè la seva estratègia, l'única arma que tenen, és l'estratègia de la por. És el mateix que van fer durant la dictadura, on la gent es quedava a casa, no parlava de la seva ideologia, no explicava les seves històries personals, no parlava d'aquells que havien empresonat, no parlava dels morts que estaven als vorals, perquè tenien por. El que no poden entendre, o jo crec que encara no han entès, és que moltíssima gent d'aquest país ha deixat de tenir por. Som molts els que no tenim por de la seva manera de fer. Som molts els que estem decidits a votar el dia 1 d'octubre i a defensar aquest resultat. De fet, l'única arma que tenim nosaltres, de la mateixa manera que ells tenen l'estratègia de la por, l'única arma que tenim nosaltres és la determinació, el convenciment, la defensa dels drets a capa i espasa, amb totes les nostres ganes de voler una república independent on puguem decidir-ho absolutament tot. Perquè no ens el robaran, aquest dret a l'autodeterminació. No podem fer-ho mai, mai hi renunciarem. I això encara no ho han entès. I l'1 d'octubre, la crida a la participació no és suficient. No és suficient que els comuns el tractin com una gran mobilització. Un referèndum és un referèndum. I si hi ha urnes i hi ha paperetes, tu has de ser legal i acceptar el resultat d'aquesta votació. I en aquest sentit, missatge als comuns. Tenen l'oportunitat de trencar el règim de l'Estat espanyol. L'oportunitat de trencar el règim de l'Estat espanyol comença l'1 d'octubre a Catalunya. En lloc més. Ho van intentar a Madrid amb les eleccions generals, no se'n van sortir. Dos terços del Congrés i del Senat són forces del règim. Quina altra oportunitat tenim per trencar el règim i canviar les coses en aquest país? Per mi, l'única que veig és l'1 d'octubre. I aquesta crida a la participació no és suficient, no és suficient. Hem d'omplir les urnes, però primer les hauríem de posar. I ara tindreu molts actes durant aquest estiu on us explicaran les garanties. Les garanties no és res més que aquesta llei de referèndum que entrarem a tràmit aquesta setmana al Parlament, que són les regles del joc de la votació. Com diu Junts pel Sí en aquell acte que va fer al Teatre Nacional, votarem com sempre. Doncs sí, és que a mi no se m'acut gaires formes més de votar, que no sigui amb unes urnes i unes paperetes i uns agents electorals i un recompte i uns resultats. I una campanya del sí i del no. És això el que diu la llei del referèndum. Com es votarà el dia 1 d'octubre. Però allò important el dia 1 d'octubre, perquè la logística és cosa del govern, allò important de l'1 d'octubre és omplir aquestes urnes. Molta gent del no l'heu de cridar per a que vingui a omplir-les. És important que ells també participin en aquesta votació, en aquest referèndum, per donar-li encara, si cap més legitimitat. I haurem de garantir que les urnes siguin allà a les 8 del matí. L'Estat espanyol, jo estic convençudíssima, que intentarà de totes les maneres possibles fer que les urnes no estiguin a les 8 del matí a tots els col·legis electorals. I per això, per a garantir això, a part de la nostra determinació en omplir-les, el govern ens hauria d'explicar tots els detalls logístics, perquè la llei del referèndum és pública, és coneguda, ja l'hem presentat, ja sabem què diu. El que ens interessa a nosaltres és saber què passa en un municipi governat pel PSC que ha dit que no obrirà els locals electorals.
com garantirem el vot, jo que vinc de la Vall d'Aran, imagineu-vos, a part del meu poble, que l'alcalde ja ha dit que sí, que posarà, facilitarà els locals, la resta d'alcaldes ha dit que no o no s'ha pronunciat. Fins i tot els alcaldes del PDeCAT a la Vall d'Aran encara no han garantit el dret a vot dels aranesos. I és això el que vol saber la gent, i és això el que hauria d'explicar el govern. Com jo, ciutadana d'un poble governat pel PSC, tinc la garantia de que el dia 1 d'octubre a les 8 del matí podré anar a votar, tot i l'estat espanyol. I a les 8 del vespre el que cal fer és comptar. I aleshores veurem si som més els del sí o som més els del no. I si us penseu que aquell dia podreu fer com un diumenge qualsevol, d'anar a fer el vermut en una jornada electoral i després anar a votar, o anar a missa pel matí i aprofitar i anar a votar, o aixecar-te tard perquè has sortit el dissabte abans de festa i arribar a les 7:45 perquè no et tanquin el col·legi i anar a votar, esteu molt equivocats. El dia 1 d'octubre és una jornada on la gent ha de ser al carrer. De fet, la gent haurà d'estar al carrer uns quants dies abans, perquè l'estratègia de la por, les armes de l'estat espanyol, tota la cavalleria que ens tiraran per sobre, ha de fer que defensem aquest referèndum i tots els passos previs per convocar-los, no només des de les institucions, que ho farem, és evident, per això ens heu triat i per això estem allà, però també des dels pobles i les ciutats. I quan veieu a l'estat espanyol carregar contra nosaltres, indigneu-vos. Perquè no és contra vosaltres, és contra vosaltres. Us estaran robant, com deia al principi, i amb això ja acabo, el vostre dret a decidir. Un dret fonamental que és vostre i només vostre, i que ningú, ningú, ni el PP, ni Mariano Rajoy, ni l'oligarquia, ni el Borbó, ni les institucions de l'Estat, ni els partits d'aquí que no volen que voteu, ningú us pot robar mai. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mireia.